L'estiu que acabem de deixar ha estat més sec del que és habitual i ha fet baixar les reserves d'aigua a Catalunya fins a un 57% després d'un 2018 extraordinàriament plujós. Segons l'Agència Catalana de l'Aigua, els cabals del sistema Ter-Llobregat estan entre normals i secs, tot i les pluges de primavera. A l'estació de Terrassa del Servei Meteorològic de Catalunya, de juny a setembre han caigut 141 litres per metre quadrat, sent el juliol el mes més plujós. Si fem el recompte només de l'estiu, la xifra és una mica menor perquè del 21 al 30 de juny no va caure ni una gota a Terrassa. Aquestes dades, vistes des de la perspectiva climàtica, ens diuen que a l'estiu ha plogut una mica menys del que és habitual en el conjunt del Vallès Occidental. Concretament, ha caigut un 90% d'aigua del que pertocaria. A Terrassa, quan falten 3 mesos perquè acabi l'any, amb prou feines ha plogut la meitat del que és normal. Altres zones de Catalunya han patit un estiu molt més sec, sobretot les comarques del Terç Nord i l'Alt Empordà, on no ha plogut ni el 30% de la mitjana.